Pregunta al president de la Generalitat a respondre oralment en el ple sobre la situació política. Formula la pregunta el diputat Alejandro Fernández Álvarez del grup Mixt. Gracias, presidenta. ¿Cómo valora su propio comportamiento institucional en la cumbre hispano-francesa? Gracias. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, adequat i pertinent. Per repreguntar té la paraula el diputat Alejandro Fernández Álvarez. Muchas gracias. Ha sido reiteradamente recordada la gran frase de Tarradellas, según la cual en política se puede hacer todo menos el ridículo. Yo mismo le he recordado aquí alguna vez que usted tiene todo el derecho del mundo a tener la ideología que quiera, pero a lo que no tiene derecho es avergonzarnos a todos. Porque usted representa a todos los catalanes, insisto, a todos, y su comportamiento institucional debe ser impecable porque es usted la imagen de Cataluña en el exterior. Pues bien, su papelón en la cumbre hispano-francesa es de los que hacen época. Yo le animo a revisar incluso los propios vídeos y analizarse a usted mismo. En su cabeza seguro que parecía espectacular, pero la realidad fue muy distinta. En algún momento parece incluso usted un transeúnte espontáneo que se salta al protocolo, saluda a los famosos y se da media vuelta como un groupie en un concierto. Pero peor aún es marcharse sin escuchar los himnos de España y Francia. Seguro que en su cabeza eso también era espectacular y que parecía usted Mel Gibson haciendo de William Wallace contra el invasor en Braveheart. Pues va a ser que no, señor Aragonés, no. Para empezar, faltó usted al respeto a los franceses, una curiosa estrategia en alguien que asegura que quiere mejorar el papel de Cataluña en Europa. Y también faltó el respeto a todos los españoles, incluidos millones de catalanes que sentimos ese himno como propio. Ni épica ni valentía, bochorno absoluto. Irse en mitad de los himnos traslada la imagen de rabieta infantil, de alguien incapaz de mantener su propio perfil institucional. Hasta mi hija de 6 años mantiene mejor la compostura cuando le apagamos la tele. Está claro que al señor Pedro Sánchez o a Salvador Illa no les importa y les parece perfecto que monte usted el numerito, pero a muchos de nosotros no. Mire, señor Aragonés, y se lo digo con toda franqueza, usted cuando a mí me convoca, yo acudo y no monto ningún pollo. ¿Acaso cree que me parece un planazo quedar con usted? Le aseguro que no, pero me comporto correctamente por respeto institucional. Respeto institucional. Haga usted lo mismo. Es su obligación. Muchas gracias. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyor diputat, veig que comença l'any 2023, però vostè continua amb la seva frivolitat habitual. En tot cas, tant que li preocupa a vostè l'assistència de presidents en cimeres que el govern espanyol celebra amb d'altres, recordarà que precisament ni el president de la Junta de Galícia ni la presidenta de la Comunitat de Madrid en cimeres similars que es van celebrar en els seus territoris van acudir a donar la benvinguda a representants de governs estrangers. Per tant, aquí hi ha una diferència gens sutil amb quin és el comportament dels membres del Partit Popular. Nosaltres defensem les bones relacions amb el govern de França, amb totes les autoritats franceses, i, de fet, van plantejar també tota una sèrie de qüestions que sembla que a vostè no li importen perquè es fixa més, com sempre fan els nacionalistes com vostè, en els himnes i les banderes i no en les qüestions substantives que afecten el dia a dia de la gent. Vostè es fixa més en els himnes i banderes que no pas en algunes de les propostes, reclamacions, suggerències que creiem que eren molt importants que estiguessin sobre la taula i que no s'han atès encara, com l'obertura definitiva dels passos transfronterers que estan afectant a la mobilitat de ciutadans de l'Alt Empordà, fonamentalment d'altres comarques del Pirineu i de la Catalunya Nord, com per exemple el compromís en el compliment de les inversions previstes a banda i banda de la frontera del corredor mediterrani, o també amb el reconeixement de la diversitat lingüística, també en els dos estats i, per tant, amb l'ús del català com a llengua de treball a les institucions europees. Nosaltres seguirem defensant les bones relacions amb el govern francès. Deixo per vostè els himnes, les banderes i els visques. Seguim recordant Joan Fuster, encara que ja fa 101 anys del seu naixement. I, per tant, deixo per vostè el nacionalisme. Nosaltres ens centrem en les coses que són importants per a la gent.
Pregunta al president de la Generalitat a respondre oralment al ple sobre la situació política. Formula la pregunta el diputat Carlos Carrizosa Torres, del grup parlamentari de Ciutadans. Señor president, ¿le parece a usted importante ser presidente de la Generalitat? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyor Carrizosa, per un membre d'un partit que ha defensat sempre aquesta institució i que de fet va ser la força política que va permetre la recuperació de la Generalitat contemporània a la República i després de la dictadura, per tant, ja pot suposar quina és la resposta. Per preguntar té la paraula el diputat Carlos Carrizosa Torres. Aunque usted prefiera ser el presidente de una república, mientras sea presidente de la Generalitat de Cataluña, respete su cargo, señor Aragonés. Usted ha vuelto a avergonzarnos en la cumbre hispano-francesa. El presidente de la Generalitat volvió a demostrar su indiferencia hacia los objetivos de una cumbre que, siendo positiva para las relaciones de España con Francia, son necesariamente positivos también para Cataluña. Y volvió a demostrar su falta de liderazgo. Fue incapaz de conducir a su partido a posiciones respetuosas con el jefe de Estado francés y con el presidente del gobierno de su país. Mire, un rasgo de los últimos presidentes de la Generalitat ha sido dar a entender que la Generalitat les parece poco y que no la respetan. Y a veces incluso someten sus liderazgos a la vigilancia de otros santones del independentismo. Eso es lo que hizo Torra, sometido a la sombra de Puigdemont, y lo ha hecho también usted, sometiéndose a un Junqueras que tuvo una accidentada irrupción en el sainete cainita de los 6.500 jubilados y liberados del régimen. Volvió usted a dar una nefasta imagen internacional de Cataluña, dejándonos como una comunidad siempre envuelta en problemas y con la que no se puede contar. Y volvió a demostrar usted su hispanofobia escapando para no oír el himno. Ustedes, desde que iniciaron su plan rupturista, no han hecho más que deteriorar la convivencia y la imagen de Cataluña y España. Hubo tiempos en que al presidente de la Generalitat le recibían en todo el mundo. Hoy, su querido amigo el señor Sánchez le da a usted una oportunidad de conocer en carne y hueso a un líder europeo y usted promueve los líos y desplantes que nos dejan fatal. Mire, señor Aragonés, es obvio que políticamente no me gusta usted ni me gusta el señor Sánchez, pero como a muchos catalanes sí que nos gustó que esa cumbre se celebrase en Barcelona porque nos promociona y puede mostrar a Europa la importancia de nuestra gran ciudad y de Cataluña y España en el mundo. Pero ahí estaba usted, señor Aragonés, para deslucirlo todo y desaprovechar esa oportunidad, evidenciando que la política de contentamiento del presidente Sánchez no funciona con quien ni siquiera quiere ni respeta la institución que representa. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyor diputat, qui no respecta les institucions de Catalunya és qui va donar suport a un 155 que va provocar una suspensió de l'autonomia. Qui no respecta les institucions de Catalunya és qui sotmet constantment les decisions democràtiques d'aquest Parlament i legítimes i democràtiques també del govern de Catalunya al jutjat constantment. La mitja dotzena de querelles que vostè ha presentat contra mi en el que va de la legislatura, totes han tingut un resultat igual a zero. I ho han fet només per desgastar les institucions. Qui ataca el cos de Mossos d'Esquadra, qüestionant la seva professionalitat, són vostès. Qui ataca els servidors públics de Catalunya, a mestres, qüestionant la seva professionalitat, són vostès. Fins i tot amb assenyalament directe, a noms i cognoms, a persones concretes que van promoure a través dels mitjans de comunicació. Per tant, i vostè ara em ve aquí a parlar de defensa de les institucions, quan vostès són els primers en atacar-les. Quan vostès són els primers que voldrien unes institucions que no fossin les institucions de govern del país, sinó que fossin menys que una diputació. I vostè ve aquí a defensar les institucions, senyor Carrizosa? Jo crec que abans de venir-les a defensar, revisis quina és la seva fulla de serveis i s'adonarà que en aquest aspecte vostès no tenen res per donar lliçons. Pregunta al president de la Generalitat a respondre oralment al ple sobre la situació política. Formula la pregunta la diputada Jéssica Albiach Satorres, del grup parlamentari d'En Comú Podem.
Gràcies, vicepresidenta. Bon dia a totes i a tots. Abans de res, sí que volíem des d'en Comú Podem enviar tot el nostre suport al sector del taxi, dels professionals sanitaris, també al professorat, perquè estan defensant els seus drets, però també els drets de totes. I dit això, president, aquesta tarda el Parlament de Catalunya votarà un punt de l'acord de pressupostos del Govern de la Generalitat i en Comú Podem. En concret, el que fa referència a l'impost, a més ho farem via decret, a l'impost de solidaritat dels grans patrimonis. Per què dic això? Doncs perquè això ens deixa una idea molt clara, i és que malgrat el bloqueig, quan hi ha voluntat política es pot seguir avançant. Ara mateix el que tenim és, d'un costat, un molt bon acord pressupostari, principalment a més en matèria sanitària. Estem parlant de convertir a Catalunya en el territori de l'Estat que més diners destina a l'atenció primària, amb una partida específica de 100 milions d'euros, perquè el nostre metge, metgessa, ens veig en un termini màxim de 5 dies, però és que paral·lelament, també avui als carrers, tenim una vaga perquè els professionals estan al límit. Per això, president, volem saber, té vostè previst començar a executar aquest punt de l'acord de pressupostos, el de salut, via decret llei i modificació de crèdit? Gràcies. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyora diputada, deixi'm en primer lloc agrair la responsabilitat del seu grup parlamentari per, a través d'una negociació, a través de sessions mútues, però també de guanys compartits, poder donar suport al projecte de pressupostos que el govern ha estat elaborant i que està en disposició de poder presentar en aquesta cambra tan bon punt hi hagi la majoria parlamentària per garantir-ne la viabilitat, la tramitació i la seva aprovació. Per tant, en primer lloc, deixi'm fer-li aquest agraïment. Com vostè deia, aquesta proposta de pressupostos inclou una dotació de més de 1.200 milions d'euros complementaris en el Departament de Salut respecte al darrer pressupost aprovat, i això, evidentment, donarà moltes més facilitats al conseller Balcells per afrontar els reptes immediats del sistema de salut que, de forma evidentment legítima, avui molts professionals sanitaris reclamen des del carrer. Hi ha també reptes estructurals i tindrem l'oportunitat d'entrar-hi, i aquí doncs prenguin-se també vostès la invitació que abans feia el conseller d'aquest Pacte Nacional sobre Salut, perquè ha de permetre també que hi hagi el consens necessari per les qüestions estructurals que evidentment no es poden resoldre amb un pressupost. L'objectiu que tenim és que el pressupost s'aprovi sencer. Per tant, en això centrarem els nostres esforços en aquests propers dies. Tenim molt clar que dilatar en el temps l'aprovació d'un pressupost no vol dir dilatar una situació o intentar provocar un desgast al govern, sinó sobretot dilatar en el temps el que vol dir és que els recursos per la sanitat, per l'ensenyament, les prestacions socials que s'incrementen tarden més a arribar en qui té tot el dret de rebre-les des del més aviat possible. I, per tant, els esforços aniran dedicats especialment a poder doncs, tenir aquesta majoria per poder aprovar els pressupostos amb la màxima immediatesa. Per repreguntar, té la paraula la diputada Jéssica Albiach Torres. President, una cosa són els desitjos i l'altra és la realitat. I la realitat és que avui, a 25 de gener, aquest país, el nostre país, no té pressupostos. I això és una anomalia amb la que està caient. Una anomalia de la qual vostès, evidentment, tenen responsabilitat, perquè el govern té com a obligació, té com a feina buscar els suports necessaris, i també és responsabilitat de tots aquells que estan dilatant artificialment una negociació per fer campanya de les municipals. Jo crec que més clara no puc ser. Per això, president, arribats a aquest punt, vostès han de reaccionar. És que Catalunya no pot quedar aturada, segrestada pel bloqueig de Junts i del PSC. I per això li demanem, acaben amb el xantatge a tot un país per una carretera i comencen a executar i a posar en marxa ja l'acord nostre de salut, perquè la situació és insostenible. Comencen a desplegar-lo via decrets llei, via modificacions de crèdit, perquè Catalunya no pot esperar. I perquè, a més, en el millor dels casos, si vostès arriben a un acord, estem parlant de que tindrem pressupostos a l'abril. Per tant, la situació és urgent i li demanem reacció. Gràcies. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora diputada. Aquest govern no està de braços creuats, sinó que està intensificant
tot el treball negociador per poder tenir aquesta majoria per aprovar uns pressupostos. Una situació de pròrroga és una situació que genera moltes problemàtiques, que impedeix que la totalitat dels recursos que estaven previstos es puguin aplicar i, per tant, l'objectiu, evidentment, és aprovar pressupostos, però sobretot servir a la ciutadania de Catalunya i, per tant, tingui per ben segur que aquest govern farà tot el que estigui a les nostres mans per servir el millor possible i amb tots els recursos als ciutadans del país. Pregunta al president de la Generalitat a respondre oralment en el ple sobre la situació política. Formula la pregunta la diputada Eulàlia Reguant i Cura, del grup parlamentari de candidatura d'Unitat Popular, un nou cicle per guanyar. Gràcies, vicepresidenta. President, quins eren els seus objectius per assistir a la cimera franco-espanyola? Com valora els resultats? Després de llegir-ne les conclusions, vostè creu que els seus objectius es van acomplir? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Diputada, com sap, doncs, el govern de la Generalitat de Catalunya no participa en una cimera entre els governs espanyol i francès. Teníem la visita del president de la República Francesa en ocasió de la celebració d'aquesta cimera i doncs, jo mateix vaig anar a donar-li benvinguda a la ciutat i al país i aquest va ser doncs, el que vaig anar a fer. Evidentment, nosaltres què és el que volem? Doncs poder participar directament en tots els assumptes que es tracten en cimeres d'estat. I la millor manera de fer-ho és sent un estat i en aquest sentit doncs, els convido a donar-nos suport a totes aquelles iniciatives que reforcin el paper de Catalunya a Europa, que reforcin l'estratègia de convertir Catalunya en un estat independent i, per tant, que prioritzin també aquesta qüestió de tot allò que compartim i no pas fixar-nos en allò que separa. Per repreguntar, té la paraula la diputada Eulàlia Reguant i Cura. Bé, president, vostè va assistir, vostè mateix ho ha dit, simbòlicament a una cimera que pretenia llançar un missatge al món. El conflicte polític per l'autodeterminació i la independència s'ha acabat. El seu paper, per tant, va ser irrellevant en la defensa dels interessos del país, però la seva presència va legitimar la idea que el conflicte polític ha arribat al final, i això no és simbòlic. L'independentisme segueix viu, però no gràcies a les escenificacions del govern, sinó als milers de persones que es manifestaven a les portes de la cimera. Però és que aquesta setmana tenim o vivim noves jornades de vagues i mobilitzacions. Personal sanitari i educatiu, treballadors públics que reclamen condicions de treball dignes, usuaris i usuàries que reclamen uns serveis públics dignes que fa anys que estan abandonats, també per vostès. I ho saben bé perquè aquestes mobilitzacions són una constant des que vostè ocupa la presidència del govern. Miri, president, mobilitzacions davant la cimera i mobilitzacions per defensar els serveis públics que se sumen a centenars de convocatòries durant els darrers mesos. Alguns exemples, moviment en defensa del territori que porta temps plantant-se davant les agressions de l'antiga sociovergència que es replica actualment, però també moviments en defensa dels drets civils, de l'habitatge i l'independentisme van sortir als carrers en resposta a l'acord del seu partit amb el Partit Socialista. Mobilitzacions contra una reforma del delicte de sedició que ha fet sortir a la Fiscalia i a l'Advocacia de l'Estat sent més llarenistes que llarena exigint que s'apliqui el nou tipus penal contra els exiliats. President, entre el canvi o el continuisme, el seu govern ha apostat pel continuisme. Entre l'autodeterminació i la taula de diàleg han apostat pel fracàs de la taula de diàleg. Entre la defensa del territori i dels serveis públics o el programa de la sociovergència i la patronal han optat per la sociovergència contra el territori i les classes populars. Aquesta setmana en tenim un exemple. De fet, han renunciat a la sobirania i així aquest país i les treballadores d'aquest país no poden continuar. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, vicepresidenta. Senyora diputada, aquest govern no només no renuncia a res, sinó que treballem per aconseguir tots els nostres objectius. Vostè ha fet referència a les vagues que s'han convocat aquesta setmana, que moltes responen a un malestar que ve de situacions estructurals i que en els darrers anys, fruit de la pandèmia i de dificultats afegides, en alguns casos s'ha agreujat. Però també molts altres hem estat capaços de donar-hi resposta. I la resposta que pot donar aquest Parlament, evidentment, pot ser la protesta, pot ser la queixa,
pot ser el retret fins i tot en el marc d'aquest debat parlamentari. Però la millor resposta que pot donar-hi aquest Parlament és una de les funcions que té aquest Parlament i que tenim tots els diputats i diputades, que és discutir i debatre el projecte de pressupostos de la Generalitat de Catalunya, que dona resposta a l'àmbit educatiu, que dona resposta a l'àmbit de sanitat. No tot el que voldríem, evidentment, perquè no tenim tots els recursos que genera el país i tots els recursos que es mereixerien els ciutadans de Catalunya. Per tant, atès que vostès estan preocupats, com jo estic preocupat, per les necessàries millores en l'àmbit de l'ensenyament i de l'educació, dels serveis socials i de la protecció del territori, vinguin i negociïn els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. I, per cert, en el darrer ple, vostès van criticar fortament la reforma del Codi Penal. Aquestes darreres setmanes hem conegut la primera rebaixa de pena a una persona condemnada per delicte de desordres públics i evitarà la presó. Per tant, crec que vostès també haurien de revisar algunes de les raons que van portar-los a manifestar-s'hi en contra. Gràcies. Pregunta al president de la Generalitat a respondre oralment al ple sobre la situació política. Formula la pregunta el diputat Ignacio Garriga Vaz de Consicau, del grup parlamentari Vox. Señor Aragonés, ¿hasta cuándo va a seguir destrozando los servicios públicos? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, vicepresidenta. Nosaltres seguirem defensant els serveis públics, perquè la defensa dels serveis públics es fa garantint-ne el finançament, es fa garantint-ne l'orientació pública i, sobretot, es fa garantint els drets de totes les persones, de tota la ciutadania que acudeix als serveis públics, també de totes les dones i especialment també en l'àmbit de la salut i, per tant, també el dret al propi cos, com ho seguirem defensant aquest govern. Para preguntarte la palabra, el diputado Ignacio Garriga Vaz de Consicau. Señor Aragonés, el estado de la sanidad catalana es una prueba evidente de la continua e intensa degradación que sufre Cataluña en la última década. Cada año todo funciona peor, todo va menos y la atención a los ciudadanos se debilita hasta el punto de convertir un servicio público fundamental en la última de sus prioridades. Una década perdida para Cataluña en disputas estériles y proyectos megalómanos. Eso sí, en banderas estaladas, pancartas en los puentes, talleres de género y teatrillos sobre la última locura del fanático climático de turno. Años de atrasos, en definitiva, por culpa de unos políticos incapaces que, mientras se aseguraban su futuro, arruinaban el del resto. Años donde la grieta entre las clases más altas, las clases medias y las clases trabajadoras se ha hecho aún más evidente. Hoy, en algunos hospitales, los pacientes tienen que esperar más de 10 horas para ser atendidos en urgencias, ante la impotencia de los sanitarios, que no cuentan ni con los medios ni con los recursos para hacer frente a esta situación. Enfrescados ustedes en sus disputas internas, no solo no están tomando medidas para afrontar la crisis, sino que además continúan despilfarrando el dinero de todos los catalanes que debería ir a la sanidad en aplicar políticas que se han demostrado fallidas. Y no contentos con ello, y como si de una burla se tratase, ustedes, ante los más de 340.000 parados de Cataluña, la semana pasada anuncian que van a destinar 19 millones de euros para contratar a 630 inmigrantes ilegales que residen en Cataluña. Un auténtico despropósito desde el punto de vista jurídico, económico y social. Unas medidas que legitiman el delito, disparan el efecto llamada y utilizan de forma irregular el dinero que han contribuido todos los catalanes. Señor diputado. Està vinculant una altra vegada la immigració amb delinqüència. I ho hem dit moltíssimes vegades aquí. Aquest discurs d'odi no té cabuda al Parlament de Catalunya. Li dono l'oportunitat de retirar aquestes paraules. ¿Me oye? Si deixa, es que no s'ha enterado de lo que he dicho, porque no he vinculado absolutamente nada. Si me deja, continúo. Si me deja, continúo. Continuï, però sí que ho ha fet. I, per tant, li torno a donar l'oportunitat de retirar les paraules. Ustedes destinan 19 millones de euros para contratar a 630 inmigrantes ilegales. Un auténtico despropósito jurídico, económico y social. Una medida que legitima el delito. Lo repito, legitima el delito. Dispara el efecto llamada y utiliza de forma irregular el dinero... Exacte, ho està tornant a dir, senyor diputat. Ho està tornant a dir, ho està tornant a repetir. Per tant... Continuï, vostè no ho retira, ens ha quedat clar.
Un despropósito desde el punto de vista jurídico, económico y social. Una medida que legitima el delito, señor Aragonés, dispara el efecto llamada y utiliza de forma irregular el dinero de todos los catalanes. No le voy a pedir que rectifique porque sé que a estas alturas es absolutamente imposible. Pero tenga conciencia y deje de hablar de los servicios públicos y de lo de todos. Per respondre-te la paraula, el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Diputades i diputats, hem vist com, de nou, l'extrema dreta el que fa és utilitzar els problemes socials existents per intentar buscar culpables. Els culpables són les persones migrades, els culpables són els que no pensen com ells, els culpables són els independentistes, els culpables són els activistes en lluita contra el canvi climàtic. Però, a vegades, l'extrema dreta també ofereix excel·lents oportunitats per explicar la bona feina que s'està fent des del govern. I en aquest sentit explicaré de què es tracta aquesta convocatòria. Una convocatòria que finançarà 630 contractes de treball, entitats sense ànim de lucre, ajuntaments i consells comarcals, per tal que persones que en aquests moments no estan en una situació regularitzada puguin regularitzar la seva situació a través d'un contracte de treball. Per tant, evitar les situacions d'irregularitat administrativa i regularitzar els drets de les persones. I per tant, això és tot el contrari de fomentar a les situacions d'il·legalitat administrativa. El que fomenta les situacions d'il·legalitat administrativa són unes lleis d'estrangeria que posen uns requisits tan alts que el que fan és condemnar a centenars de milers de persones a no tenir els drets administratius, els drets civils, els drets i les llibertats més fonamentals. Per tant, nosaltres seguirem treballant per tal que tota la ciutadania de Catalunya pugui tenir tots els drets, també i pugui regularitzar totes les situacions administratives. En aquest Parlament es va estar reclamant durant molt de temps la modificació del reglament d'estrangeria. L'anterior condemnava a molts joves, després d'estar protegits pel sistema de protecció a la infància de Catalunya, els condemnava pel fet de no tenir papers una altra vegada a una situació d'irregularitat per no poder treballar. Vam apretar per reformar el reglament, es va reformar el reglament i avui la valoració és molt positiva, que ha permès la plena inclusió social de molts joves que ja estaven vivint entre nosaltres al nostre país. I seguirem treballant en aquesta línia i seguirem treballant reforçant també els serveis públics del país. Moltes gràcies. Gràcies, president. Pregunta el president de la Generalitat a respondre oralment en el ple sobre els darrers esdeveniments polítics. Formula la pregunta el diputat Albert Batet i Canadell del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Presidenta, membres de la mesa, president, membres del govern, diputats i diputades, bon dia a tothom. Aquesta és la primera sessió de control del nou període de sessions. Volem fer unes reflexions necessàries sobre el seu govern a partir de tres eixos. El retrocés en l'eix nacional, la mala gestió en l'eix socioeconòmic i la debilitat institucional del seu govern. En l'eix nacional, en comptes d'avançar, el seu govern s'allunya de la independència. Durant el seu mandat, el conjunt de l'independentisme no s'ha reunit mai per teixir una unitat estratègica. La seva proposta sobre un acord de claredat no té suport. I el seu pacte amb el Partit Socialista sobre la reforma del Codi Penal és un despropòsit. Segon, en l'eix socioeconòmic. La seva gestió és francament millorable. Prova d'això és la triple vaga d'aquesta setmana del sector educatiu, sanitari i del taxi contra el seu govern. Estem gairebé a finals de gener i el seu govern no té majoria per aprovar pressupostos. I tercer i últim, l'eix institucional. El seu govern és el govern més dèbil de la història. Només té suport de 33 diputats de 135 i el seu govern ha perdut gairebé un centenar de votacions en seu parlamentària i continuen fent com si tinguessin majoria. I no fa respectar com pertoca la presidència de la Generalitat. El senyor Pedro Sánchez, en qui ho pacta tot, convoca una cimera a Barcelona amb Macron, no l'avisen prèviament i, malgrat tot, vostè hi va fer un rendezvous, un paper que no és el que esperem d'un president de Catalunya. Ni ambició nacional, ni gestió seriosa en l'àmbit econòmic i social, ni lideratge institucional. La pregunta és ben senzilla, president. Com pensa continuar governant? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyor diputat,
Vostè ha plantejat tota una sèrie de qüestions en el que, en el camí de la fugida de les responsabilitats que vostès van prendre a principis d'octubre, ja directament vostès assumeixen que no tenen cap tipus de responsabilitat, que els seus 32 diputats no serveixen per incidir en cap d'aquestes qüestions. En primer lloc, la defensa de la institució de la presidència de la Generalitat la tinc molt clara. Davant de tots els intents de tutela de presidència de la Generalitat, que des d'alguns sectors polítics s'ha intentat imposar contínuament. Ho tinc claríssim. Per tant, aquí no m'hi trobarà en cap dubte. Dos, ara que vostès recuperen la tradició política de les seves sigles antecessores, els presidents de totes aquestes tradicions polítiques, quan hi ha hagut esdeveniments similars, van participar-hi i van donar la benvinguda als assistents, com vaig fer jo. En tercer lloc, vostès demanen que s'aprovin pressupostos de la Generalitat. Doncs escolti'm, posin-se a negociar. Els hi hem estat demanant durant setmanes que hi haguessin reunions i vam obtenir el silenci per resposta. Nosaltres estàvem a punt, vostès no. En tot cas, tenim l'oportunitat de tot això que vostè diu, poder-ho encarrilar i poder afrontar tots aquests reptes. Jo els hi estenc de nou la mà. Vostès poden fer les crítiques, poden expressar les discrepàncies, però quines solucions proposen? Quines alternatives viables i concretes proposen? Per tant, en l'àmbit de pressupostos, en l'àmbit social, posem-nos a treballar, i en l'àmbit nacional, si no creuen que la proposta que està presentant no és l'adequada, presentin una altra, concreta, realista i viable. Per repreguntar... Per repreguntar té la paraula el diputat Albert Batet i Canadell. President, Junts per Responsabilitat, el 30 de novembre vam entregar una proposta detallada i realista sobre pressupostos. No busqui excuses a fora. És vostè qui té la màxima responsabilitat per aprovar els pressupostos. I les seves habilitats negociadores ja veiem que no funcionen ni aquí ni a Madrid. I és molt sucursalista anar buscant el suport al Madrid del PSOE per aprovar uns pressupostos que s'han de negociar i aprovar al Parlament de Catalunya com pertocaria un president de la Generalitat de Catalunya. I una cosa que li hem d'agrair, en la manera com vostès negocien, en la manera com vostès estan gestionant, la manera que vostès deixen que ens humilien el senyor Pedro Sánchez de Catalunya, vostès han acabat amb el debat intern a Junts per Catalunya sobre la sortida del govern, perquè ens ha fet posar d'acord que vostès no són de fiar, que no compleixen els acords i que no governen pel conjunt del país. Rectifiqui, senyor Aragonès, rectifiqui. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies. Doncs segueixen instal·lats en la crítica fàcil, però ha tingut l'oportunitat de formular una mínima alternativa i no n'ha formulat cap. Per tant, segueixo estenent-li la mà perquè puguin formular una alternativa en l'àmbit de l'estratègia política, en l'àmbit independentista, una alternativa concreta, realista i viable. En l'àmbit de pressupostos hi segueixo estenent la mà per poder seguir treballant, atenent també a les majories possibles que hi ha en aquest Parlament i, per tant, vostès han de decidir si volen mirar-s'ho tot des de la barrera o voler participar per incidir legítimament a defensar els interessos també dels seus votants, que estan desemparats perquè no tenen una força política que defensi els interessos que els convindria que fossin defensats en aquest Parlament. Pregunta el president de la Generalitat a respondre oralment en el ple sobre els darrers esdeveniments polítics. Formula la pregunta el diputat Ernest Maragall i Mira, del grup parlamentari Esquerra Republicana. Gràcies, presidenta. Adreçar-me al president de la Generalitat en representació del grup parlamentari d'Esquerra Republicana constitueix, òbviament, una responsabilitat. Afortunadament, com ja saben, ho faig per única i per última vegada. Estem massa ben habituats a la qualitat política de Josep Maria Jové. De manera que fer-ho avui ocupant el seu lloc és certament una gosadia i una incongruència parlamentària. Estem massa ben habituats a la seva qualitat i encara més a la dignitat personal que sempre, sempre caracteritza les seves reflexions i el seu capteniment. Gràcies, Josep Maria, per ser tu el que estableixes en el temple de la sobirania popular l'alt nivell i el caràcter cívic i polític de les sigles històriques d'Esquerra Republicana.
President, la situació que vivim admet un diagnòstic que espero que compartim. D'una banda, una ciutadania viva i activa que tracta de superar les dificultats derivades de les circumstàncies crítiques que hem viscut en els últims anys. També una societat conscient del moment que vivim i que reclama, més aviat clama, perquè aquest Parlament aprovi millor avui que demà el pressupost 2023. De fet, seguint la seva reflexió, les vagues i mobilitzacions que avui mateix constatem tenen sentit només sobre la hipòtesi de comptar amb aquest pressupost aprovat, si no serien absolutament inviables. En segon lloc, constatem que ara i aquí disposem d'un govern plenament conscient d'aquesta criticitat, un govern disposat a tot per tal d'atendre i respondre al clam general. I constatem, en tercer lloc, que no hi ha correspondència entre aquesta actitud i la de determinats grups de l'oposició que segueixen entestats a donar l'esquena a l'urgència i al sentit comú. Diguem-ho amb veu alta i clara. Cap de les qüestions pendents de tancar resisteix la prova del nou de l'interès general si la posem en contrast amb les concrecions i prioritats que, per exemple, la consellera Mas ens acaba d'explicar fa pocs minuts. El que avui tenim sobre la taula de la negociació inclou, efectivament, models i visions de país ben diferenciades. Però, resumint, tenim tres certeses. El país vol mirar endavant amb confiança i esperança, el govern escolta el missatge i respon a determinació, l'oposició s'entesta en l'exhibició d'un partidisme fet de càlcul petit i cada cop més allunyat del que el país espera i exigeix. Per això li demano que segueixi sent coherent amb el que el país espera del seu govern, que segueixi governant, com acaba d'explicar. Li pregunto, doncs, quan creu que el país podrà disposar d'aquest pressupost 2023 essencial en tancament. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Benvolgut diputat. En primer lloc, deixi'm agrair-li tota la tasca, el treball, l'esforç i la suma d'intel·ligència, de qualitat, de coneixement, de visió estratègica que ha estat aportant el grup parlamentari d'Esquerra Republicana i que m'ha aportat a mi com a president del país. Tenir el seu consell, el seu suport, a través de la seva llarga experiència, però ser un major compromís amb la ciutadania és un estímul per mi per fer les coses sempre millor. I hem de fer-les sempre millor i, per tant, aquest país necessita, com vostè deia, aprovar uns pressupostos. Uns pressupostos que són una oportunitat extraordinària per donar resposta a necessitats molt evidents i molt palmàries de la ciutadania. Les xifres de la inflació amb la que tancàvem l'any situaven a Catalunya en un 5,2%, lleugerament per sota de la mitjana estatal, però encara molt gran. I les xifres d'aquest 25% de ciutadania de Catalunya que situa per sota de la situació de risc de pobresa és molt evident. I la situació de dificultat de moltes famílies, de moltes empreses i la necessària millora dels serveis públics. Aquests són els problemes més perentoris, més immediats, que cal donar resposta. I tenim unes oportunitats. I l'oportunitat és un pressupost que preveu un increment de despesa del 10,7%, l'increment de despesa més gran en un sol pressupost dels darrers 17 anys, que ha de permetre incrementar, per exemple, avui que es manifesten metges i altre personal sanitari, a més de 1.200 milions al pressupost del Departament de Salut, o 650 milions al pressupost del Departament d'Ensenyament, i que incorpora també la previsió d'una reducció del 50% de les llistes d'espera en l'àmbit de la dependència, acordat amb el treball amb altres partits també. Per tant, quan posem en una balança les necessitats i l'oportunitat que tenim de donar-hi resposta en aquesta situació, amb el pressupost, és clara. Per tant, seguirem treballant per superar totes les dificultats. És evident que una negociació implica cessió, implica adhesions, però ni a una part ni a l'altra. I, per tant, cal construir un acord que ens permeti servir millor a la ciutadania i servir-la també des de tot arreu, des de Barcelona també, que necessitem que exerceixi plenament de capital del país i ho faci amb tota la força i per aquí comptarà amb el meu suport. Gràcies.
Pregunta al president de la Generalitat a respondre oralment al ple sobre la situació política. Formula la pregunta el diputat Salvador Illa i Roca del grup parlamentari Socialistes Units per Avançar. Moltes gràcies, senyora Vergés. Senyor Ernest Maragall, des de la discrepància política, els meus millors desitjos i el meu respecte per la seva trajectòria i per la feina que ha fet. Senyor Aragonès, governar és difícil, és complex. A vegades, en certes circumstàncies com les actuals, encara ho és més. Avui veiem el malestar de metges, mestres i taxistes. Convé tenir, en primer lloc, un rumb, una orientació, un projecte. Cal, en segon lloc, en un context de política parlamentària com el nostre, suport parlamentari suficient i, si pot ser, a mi em sembla molt recomanable, estable. I va bé, molt bé, en tercer lloc, tenir el suport d'una formació política, d'un partit polític. Suport sòlid d'un partit conjuntat, ordenat, amb consciència de governar Catalunya. Jo no sé, i en la primera sessió de control d'un any que en l'àmbit de la política catalana arrenca amb massa incerteses, no voldria ser ni massa punyent ni per descomptat irrespectuós, no sé, deia, si vostè compta amb aquestes tres coses. Jo crec que no, per això estic intentant construir una alternativa, però ho veurem. En qualsevol cas, l'objectiu d'aquest any i d'aquest govern ha de ser avançar, prosperar, anar endavant, posar Catalunya en marxa. Jo volia saber, senyor Aragonès, si vostè pensa posar Catalunya en marxa i, sobretot, com pensa fer-ho. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyor diputat, el país està en marxa. El país i totes les institucions i també el govern estan en marxa i estan avançant. I volem fer-ho amb totes les eines i també amb tots els recursos. En la intervenció anterior he explicat algunes de les raons que ens porten a defensar el projecte de pressupost. Jo sé que l'haurem de construir a través de consensos i d'acords. I crec que s'han construït consensos en molts àmbits. Jo no he estat mai partidari del tot o res, o ho agafes o no hi ha cap mena d'opció, sinó sé que la política, que la negociació implica parlar, implica negociar, implica també, evidentment, sessions mútues i crec que hem donat mostres des del govern d'aquesta voluntat. A partir d'aquí, tenim un projecte de pressupostos que és molt important pel país, molt important. I és molt important també tenir-lo a punt el més aviat possible, perquè incorpora una millora de la inversió pública que necessita temps per ser executada i una millora de la dotació de tots els serveis públics. I avui, precisament, doncs, que estan presents al carrer demanant respostes, una part de les respostes es podran donar millor amb aquest pressupost. Per tant, aquest és el meu objectiu, poder posar tots els recursos al servei de la ciutadania i, per tant, doncs, el convido a aprofundir en aquestes negociacions i tancar un acord el més aviat possible. Per repreguntar, té la paraula el diputat Salvador Illa i Roca. Jo penso que el país, si no aturat, està al ralentí. Respecte als pressupostos, vostè ja coneix la posició del grup parlamentari que jo presideixo. El 28 de desembre vam fer un oferiment, una proposta que nosaltres entenem que és de mínims per posar en marxa el país i, en fi, estem el 25 de gener. Vostè sabrà, la responsabilitat és seva i jo, amb tot el respecte, dic que si vostè no subscriu aquesta proposta, cosa que respecto, doncs responsabilitat de vostè de buscar altres suports. Però deixi'm fer alguna consideració més. El pressupost de la Generalitat de Catalunya es tramita, es discuteix, s'aprova i es decideix al Parlament de Catalunya. Tinguem-ho clar. I el Parlament de Catalunya es parla, però a vegades parlar per parlar no és bo. Parlar en nom d'altres és sempre arriscat. I sovint val més parlar de menys que no de més. Gràcies. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies. Vostè diu que té un projecte alternatiu de país al que jo defenso. Crec que ha de basar-se, i com a mínim jo intento basar el meu, en la confiança en el propi país. Catalunya no va al ralentí, senyor Illa. Catalunya no va al ralentí quan tenim una taxa de creixement, la darrera coneguda, del 4,3% del PIB, per sobre del 3,8% de la mitjana estatal, quan tenim 3 punts
d'atur per sota que de la mitjana estatal, quan tenim una inflació per sota de la mitjana estatal. Per tant, no val ralentir. Té moltes dificultats, però no val ralentir. I el pressupost es discuteix al Parlament. Si encara no l'hem portat és perquè, en ares a una bona negociació, vostès també ens van dir que el que volien era que arribés aquí doncs, amb un acord previ, i això és el que estem treballant. Però el tenim a punt. Tenim a punt el projecte de pressupost. Si ens hi posem, si hi posem per davant els interessos de país, per sobre dels legítims interessos de partit, però si posem per davant els interessos de país, podem tenir un acord de pressupostos que serà bo per a la ciutadania, que serà bo pels serveis públics i donar resposta a les mancances, però també donar horitzó a les esperances dels ciutadans de Catalunya.